per una situació que no ens agrada dels refugiats. Fem un acte simbòlic en el qual tots ens agafem dels braços i farem silenci mentre la companya Alba de Quart ens llegeix un poema de Joana Raspall. Si haguessis nascut en una altra terra, podria ser blanc, podria ser negre. Un altre país fora casa teva. I diries sí, en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser, potser més dolenta. Tindries més sort o potser més pega. Tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per llenya. O aniries nu, perdut per la selva. Podries llegir contes i poemes, o no tenir llibres ni saber de lletra. Podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Podries. Per tot això, pensa que importa tenir les mans ben obertes i ajudar qui ve fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa. Si tu fossis nat en la seva terra, la tristesa d'ells podria ser la teva.